Sí, sí. Molt bé. Bona tarda, benvinguts tots i a totes. Moltíssimes gràcies per ser aquí en aquesta inauguració d'aquest cercle de conferències i en aquesta conferència en particular. En primer lloc vull donar les gràcies, com dic, a tots els presents i especialment al nostre conferenciant, Antoni Furó. Moltíssimes gràcies, benvingut a Mallorca, a les Illes Balears, per assistir a la inauguració de les Germanies 1521-1523, un cicle de conferències organitzat des de la Direcció General de Cultura del Govern de les Illes Balears per revisar el procés històric des de diferents perspectives en la participació d'experts en la matèria. Vull agrair també especialment als dos coordinadors, Jordi Mahí, el company de la taula, moltíssimes gràcies, i Xisco Roger també per la feina feta, que de ben segur serà un èxit. 5 segles després d'aquest alçament popular contra la corrupció de les oligarquies i la reclamació dels drets i llibertats, considerem fonamental recordar el que va ocórrer, sobretot per 2 motius. Primer, per a difondre un moviment silenciat i que mereix ser difós i conegut detalladament per la població. Des del servei públic volíem contribuir a això amb aquest cicle, que es complementarà amb un altre de projeccions cinematogràfiques, també aquí, a la seu de l'Arxiu del Regne. També vull agrair al seu director la seva disposició sempre i disponibilitat, en pel·lícules que tracten les revoltes populars. I segon, perquè no podem obviar la lectura contemporània i actual que podem extreure dels que van lluitar a Mallorca, en aquest cas contra la injustícia social, i van defensar la igualtat i la llibertat. Avui podem escoltar i aprendre de les paraules d'Antoni Furió, que ens parlarà a continuació dels antecedents de l'ocorregut a Mallorca, les Germanies valencianes. Furió farà un recorregut sobre el ressò i el tractament que ha merescut la revolta de les Germanies en la historiografia i la literatura del País Valencià en els últims 500 anys i de manera particular en els últims 2 segles. Gràcies de nou a tots i els convido a continuar participant a les pròximes sessions d'aquesta iniciativa destinada a recuperar la nostra memòria històrica i els seus valors. Moltíssimes gràcies i el deix amb el conferenciant. Gràcies. Perdó, m'he equivocat. Li passaria la paraula al coordinador, senyor Maíz, perquè pugui explicar. Gràcies. No, cap problema. Bé. Perfecte. Gràcies. Bé, bona nit. Gràcies a totes i a tots. Evidentment a Miquel Company, el conseller de la Conselleria de Fons Europeus, Universitat i Cultura, a la Direcció General de Cultura, a l'Arxiu del Regne de Mallorca, a tot el seu personal, als conferenciants, no només al senyor Furió, que s'ha desplaçat de València per estar aquí amb nosaltres, sinó també a alguns dels que estan aquí entre nosaltres, també al públic i a l'altre coordinador, el Xisco Roger, per la feina feta. És un plaer tenir avui aquí a l'Arxiu del Regne de Mallorca al professor Furió, que ens parlarà, tal com s'ha comentat fa un moment, dels antecedents de les Germanies valencianes. El professor Furió és catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València, historiador, amb una llarga experiència com a professor, com a investigador i també com a editor. Va estar durant molts anys al capdavant de les publicacions de la Universitat de València, un dels cellers editorials universitaris de més prestigi de l'estat espanyol. Ha impartit nombroses conferències, ha participat a jornades i trobades d'historiadors. Podeu seguir perfectament el seu currículum a les pàgines acadèmiques, un llarg historial de publicacions. És membre i ha estat membre de nombroses revistes d'història, de pensament, d'assaig. Citaré només algunes, de la revista d'Història Medieval, de la Universitat de València, de la revista Passajes, també de la Universitat de València, del Contemporani, de Barcelona, de la revista Recercas, també de Barcelona, del Anuario de Estudios Medievales, del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, de Barcelona també, de la revista Anales de Historia Antigua y Medieval, de Buenos Aires,
i un llarg etcètera. Ha publicat, com he citat abans, nombrosos textos, articles, llibres, dels quals destacaré només alguns per si vos voleu animar a seguir un poc tota la seva trajectòria, però aventuro que serà un camí bastant complicat. La veu del regne, representació política, recursos públics i la construcció d'un estat, 600 anys de la Generalitat Valenciana, una història del País Valencià, diversos llibres sobre la biografia d'en Jaume I, sobre camperols al País Valencià, només per citar alguns. Són gairebé 40 anys de recerca històrica i podeu seguir les seves publicacions especialitzades en història política, en història econòmica, història social i també història rural. I per acabar també dir que és especialista i editor de bona part de l'obra d'en Joan Fuster, l'assagista valencià, amb el qual comparteix moltes coses i crec que també fins i tot el lloc de naixement a Sueca. Així que res més, agrair en nom de totes les persones que estem aquí, el professor Furió, que ens acompanyi avui. Moltes gràcies. Molt bé. Bé, bona vesprada a totes i a tots. Jo crec que em podria llevar, perquè si no, no articularé tan bé o no se m'entendrà com jo voldria. Jo voldria, en primer lloc, agrair la invitació per a participar en aquest cicle de conferències organitzat per a commemorar, amb motiu del 5è centenari de la revolta de les Germanies. Agrair al conseller, a la direcció general, a l'Arxiu del Regne, al director i, naturalment, als dos organitzadors, a Jordi Maíz i a Gisco Roger per la seva invitació. I voldria començar la meva intervenció dient una cosa òbvia, que les Germanies constitueixen un fet major de la història i la historiografia tant valencianes com mallorquines. De la història perquè amb elles es tanca una època, l'edat mitjana, i se n'obre una altra, els temps moderns. De fet, encara no estem del tot segurs si les Germanies són una revolta medieval o una revolució moderna. Estan en la frontissa entre dos mons, el que s'esvaeix, el món medieval que desapareix, i el que està emergint. I això també ha influït en la consideració que n'ha fet cada època, segons si les seues simpaties estaven amb els defensors de les llibertats urbanes i les aspiracions socials i polítiques de les classes burgeses i menestrals o amb els partidaris de l'intervencionisme monàrquic i els interessos dels grups oligàrquics, aristocràtics i patricis. La Germania de Mallorca, de 1521 a 1523, que ha enfrontat les classes populars de la ciutat, aliades amb els pagesos de la part forana, l'enfrontar amb la noblesa i els estaments ciutadans privilegiats, és estrictament coetània de la valenciana, de 1519 a 1522, i totes dues estan molt prop, cronològicament, d'altres dues insurreccions populars, o millor fora dir-ne guerres, a Catalunya, al Principat, i a la mateixa Mallorca. Les guerres remenses, en plural, perquè hi ha una primera revolta de 1462 a 1472 que coincideix amb la Guerra Civil al Principat i la segona de 1484 a 1486. I l'altra, la revolta forana al Regne de Mallorca de 1450 a 1453. I també coincideixen
les Germanies valencianes i mallorquines, amb la Gran Guerra Camperola a Alemanya el 1525. Estem parlant dels mateixos anys, que se saldà amb la mort de més de 100.000 pagesos, i que inspirà un dels llibres més coneguts de Friedrich Engels. Les Germanies no van ser, per tant, un esclat aïllat de violència, un esclat aïllat dins el context ibèric i europeu, perquè els casos que acabo de citar de Catalunya i Mallorca, la revolta forana, hauríem d'afegir també el de la Gran Guerra Irmandinya a Galícia, entre 1467 i 1468, i sobretot el de les comunidades castellanes, els comuners, estrictament contemporànies a les Germanies valencianes i mallorquines, fins al punt que alguns autors, com ara veurem, les aborden conjuntament o fins i tot inclouen les segones, les Germanies, dintre de les primeres, les comunidades. Certament, tant al continent com a les illes britàniques, la Baixa Edat Mitjana és testimoni d'un seguit de revoltes i insurreccions populars que s'inicien amb la Grande Jacquerie francesa de 1358, l'endemà de la Pesta Negra i en el context de la Guerra dels Cent Anys, continuen amb l'alçament anglès, l'alçament pagès anglès de 1381 i culminen amb la ja esmentada Guerra Camperola de 1525, les comunitats castellanes i les Germanies valenciana i mallorquina. Allò que més sorprèn de la revolta valenciana, en contrast amb la mallorquina, però, és justament la manca d'un antecedent immediat, ja que a diferència de Mallorca, que havia conegut un alçament popular entre 1450 i 1453, a València no hi havia hagut cap revolta, ni política ni social, en quasi 200 anys. Si exceptuem la guerra, perquè cal conceptuar-la així, amb motiu dels enfrontaments previs al compromís de Casp. A la mort de Martí l'Humà, realment hi ha una guerra civil. No és cert que fos un canvi de dinastia pacífic, adquirida el caràcter d'una veritable guerra civil entre els partidaris de Jaume d'Urgell i de Ferran d'Antequera, que va ser qui finalment s'imposà. Durant quasi 2 segles, per tant, la protesta popular, urbana i camperola contra l'arbitrarietat dels oficials del rei i els abusos senyorials, s'ensolcà al País Valencià, s'ensolcà pacíficament per via judicial davant els tribunals. Això és molt interessant, perquè a l'edat mitjana no és el mateix un pagès que el seu senyor, però en la cort els pagesos estan representats per un advocat i el senyor està representat per un altre advocat. Els dos advocats s'enfronten, tenen els seus arguments jurídics, aleshores no sempre guanya el senyor. Vull dir que és interessant aquesta judicialització enfront de, ja pròpia del final de l'edat mitjana. Òbviament, en els segles primigenis o centrals la situació no era la mateixa. O fins i tot també en les corts del regne. En les corts s'arbitraven les disputes, els contrafurs comesos pels oficials reials. Bé, pacíficament, dic, fins que esclatà el 1520 en rebel·lió armada, amb l'assalt d'algunes senyories, el saqueig de palaus nobiliaris i la crema de títols de propietat. Això és significatiu. En allò que sí que coincideixen la Germania valenciana i la mallorquina és en el gran nombre de morts, 12.000 en el primer cas i, segons tinc entès, 20.000 en el segon. I en la brutalitat de la repressió, amb vora 150 executats, després de rebaixar les 800 sentències de mort dictades inicialment al País Valencià, 800 sentències de mort,
i més de 200 a Mallorca, i en els dos casos fortíssimes penes pecuniàries per als insurrectes i les ciutats civiles rebels. Antoni Mas afirmava recentment que la Germania va ser el conflicte social més violent que ha viscut la societat mallorquina en els darrers 500 anys. I entre les nombroses iniciatives que s'estan duent a terme per tal de commemorar degudament l'efemèride, destaca el manifest 500 anys de revolta, 500 anys de Germanies, 1521-2021, impulsat tant per la societat civil com per les institucions públiques a Mallorca. El contrast no pot ser major amb la indiferència amb què la societat i les institucions valencianes estan deixant passar el 5è centenari d'un fet major, com he dit abans, de la història valenciana. Ni tan sols ha estat possible, per manca de finançament, no d'especialistes, celebrar un congrés acadèmic sobre el tema. La desídia actual contrasta no sols amb el que s'està fent a Mallorca, digne d'admiració, sinó també amb l'interès que hi han posat sempre els historiadors i en ocasions les institucions valencianes d'uns altres temps, començant pel mateix Ajuntament de València, que dedicà a les Germanies una de les artèries principals, un dels principals carrers de València, és la Gran Via de les Germanies, o els carrers dedicats als seus líders més destacats. Joan Llorenç, Guillem Sorolla, Vicent Peris, tots tenen carrers al nomenclàtor de la ciutat, però que avui tant l'Ajuntament com la Generalitat estan deixant passar l'aniversari sense pena ni glòria. Són molts els historiadors que s'han ocupat de les Germanies, començant pels cronistes coetanis a la revolta, però sobretot ha estat en les dues últimes centúries, des de principis del segle XIX, que la historiografia valenciana l'ha vinguda abordant de manera regular. Des de començaments del 800, cada generació d'historiadors, cada escola o moviment historiogràfic s'ha acostat al tema i l'ha reinterpretat d'una manera nova i diferent a la llum dels nous coneixements històrics, de les noves aportacions documentals i també, com de seguida veurem, dels problemes i les preocupacions del propi present. Una lectura presentista. D'altra banda, el tema no ha interessat només els autors valencians, sinó que ha suscitat l'atenció d'especialistes d'altres països, entre els quals, per citar-ne només l'última, l'argentina Mariana Valeria Parma, que ha vingut publicant sobre les Germanies valencianes i mallorquines, les dos, amb caràcter monogràfic o comparant-les amb les comunitats castellanes i traçant un llarg i detallat recorregut historiogràfic de la revolta germanada des del començament del present segle, des del segle XX, i que ha dedicat la seva tesi doctoral Guerras plebeyas, lucha política en las revueltas de la temprana modernidad, aspectos teóricos, estudio del caso germanado i anàlisi comparatiu. Una tesi llegida, com veieu, el 2017. El triomf de les forces reialistes i, en definitiva, dels estaments socials privilegiats, la noblesa i el patriciat urbà, no sols en l'aixafament de la revolta i la posterior repressió a què abans feia referència, sinó també en la direcció que a partir d'aleshores prendria la monarquia hispànica i amb ella l'ordre polític i social intern en els 3 segles següents, explica el to reprovatori, quan no directament condemnatori, amb què tracta el moviment agermanat la historiografia de l'època moderna. Les Germanies, en efecte, van gaudir des del principi de molt mala premsa. Les cròniques contemporànies que han arribat fins a nosaltres, editades entre altres per Eulàlia Duran, la crònica del noble Guillem Ramon Català de Valleriola i la del notari Miquel Garcia
per estar-ne directament relacionades, són molt interessants, però també les més generals de Martí Viciana, el cronista Martí Viciana, o de Gaspar Escolano. El llibre de memòries de la ciutat de València i el llibre d'antiquitats de la catedral de València. Tots aquests autors, coneguts, o en el cas dels llibres de memòries que estic dient, anònims, presenten la revolta des del costat dels vencedors, de la mateixa manera que ho farien, com he dit, els historiadors dels 3 segles següents, molt crítics sempre amb el moviment agermanat. Pot ser, perquè és menys coneguda, val la pena citar l'obra del dramaturg sevillà Diego Jiménez de Enciso, 1585-1634, de la qual es va fer una edició al segle XVII sense indicació de lloc ni d'any, basada molt lliurement en les cròniques de Viciana i Escolano que acabo de citar. Tan lliurement que, en comptes de morir assassinat i després cremat per la Inquisició, com realment va ser el cas, l'encobert, fill d'un jueu expulsat el 1492, acaba batejat i reconciliat amb Déu. És a dir, la Germania valenciana té molts protagonistes, com també la mallorquina, és clar, però l'últim, quan ja s'havia acabat tot, és un personatge fascinant que es deia l'encobert, pareix xàtiva, i que es feia passar per un descendent de Ferran el Catòlic. Per tant, era ell qui tenia el dret al tron, no Carles V, no l'emperador. I aleshores ell encapçala l'última fase, els estertors de la revolta, i la crítica històrica després ha demostrat que era un jueu, en fi, falsari, evidentment, que la Inquisició el va prendre perquè era un jueu convertit, un convers, i per tant el van cremar, la Inquisició el van cremar. Però en l'obra de Diego Jiménez de Enciso, al contrari, acaba batejat, acaba bé, i reconciliat amb Déu. És una comèdia, la comèdia d'Enciso, una apologia de Carles V i dels valors catòlics de la monarquia dels Àustria, enfront, diu qui l'ha estudiada, María Teresa Moravito, de las tendencias regionales que ponían en entredicho el poder real. En opinión de esta autora, Enciso juega con una fuerte connotación negativa del héroe, l'encobert, que sin darse cuenta es instrumento del demonio, quien a través de una serie de engañosas profecías y del uso de falsas identidades, le hace creer que está llamado a convertirse en soberano de España, como heredero de los reyes católicos. Un personaje a todas luces ambiguo que al final se rescata. La nobleza y generosidad de Carlos V, que muestra su magnanimidad, además de perdonando al encubierto, incluso invitándolo a abrazarle, se opone a la loca ambición del rebelde, que termina reconociendo sus errores y, visto que ha perdido el reino en la tierra, espera recuperar el reino eterno a través de la fe. Consciente de haber vencido el poder del diablo, al bautizarse y confesar sus pecados, sus últimas palabras son: burlé el infierno. Bé, pareix que siga un text més antic del que realment, perquè és un text del segle XX. I és una autora que en fi, però com a mínim estem veient que les germanies havien arribat fins i tot a Sevilla, podien ser motiu d'una comèdia. I si més no, el drama d'Enciso confirma això, que el record de les germanies, fins i tot el d'un dels seus protagonistes més peculiars, com és l'encobert, seguia viu un segle més tard, i no sols al País Valencià, sinó també a Madrid, que és on es va estrenar la comèdia. Per contra, 100 anys després, al segle XVIII, el segle dels il·lustrats, les referències a les germanies es fan més escadusseres i les poques que hi ha són sempre negatives. Caldrà esperar fins al segle XIX perquè els liberals valencians, enfrontats a l'absolutisme monàrquic,
no sols rehabiliten les germanies, sinó que fins i tot les presenten com un precedent gloriós de la seva pròpia lluita. Bueno, esta era la... com que ja estava en la imatge anterior, Diego Jiménez de Enciso i l'obra. Vicent Boix, que és el primer gran historiador valencià de l'època moderna, però també un revolucionari consumat, va ser, ja en la vellea, el primer professor d'història també a la Universitat de València, i va ser el president del cantó de València a l'època del cantonalisme, en la República, dedicà diverses obres al moviment agermanat. Entre elles, ara ho veurem, alguna novel·la i també pàgines vibrants de clara exaltació romàntica, perquè és això, un liberal romàntic, en la seva monumental síntesi de la història valenciana que tenim aquí. Boix, que tenia poc més de 32 o 33 anys quan va escriure aquesta monumental Història de la ciutat i reino de València, publicada en 3 volums entre 1845 i 1847, dedica a les germanies tot el llibre 6è del primer volum. Més que el relat dels fets, més que què va passar, que en definitiva pren dels antics cronistes, el que interessa sobretot del text de Boix són els adjectius que utilitza per a caracteritzar les germanies i els agermanats i, naturalment, la interpretació general que dona del moviment. Els agermanats són qualificats de comuneros, segurament per establir un paral·lelisme entre les germanies i la revolta contemporània de les comunitats a Castella i també segurament perquè a mitjan segle XIX les comunitats eren més conegudes, fins i tot entre els lectors valencians, que no la insurrecció autòctona. Boix presenta la Germania com una revolució, la paraula que utilitza, una revolució de caràcter clarament antinobiliari. El pueblo de Valencia s'havia revoltat, diu, para sacudir el yugo de los nobles, cuyo orgullo había llegado a un extremo altamente perjudicial. El problema era que per donar colorit a la seva descripció dels abusos nobiliaris, l'autor no s'està de fer servir tòpics i llocs comuns sobre l'edat mitjana, com el dret de cuixa o la violència sexual exercida pels magnats feudals. És a dir, el que vaig a llegir ara només passa en la imaginació de Vicent Boix, un Vicent Boix de 30 i pocs anys. Dominados los tribunales por su influencia, dels nobles, no encontraban los plebeyos la justicia imparcial que tan aplaudida fue en Valencia en tiempos antiguos, y apenas se hallaba libre de las demasías de los nobles el honor de los plebeyos, ultrajado con frecuencia por la insolencia de aquellos que en alguna ocasión arrebataron a una desposada al salir de la iglesia de entre las manos del marido y de sus padres. El noble s'endú la nòvia, acaba de casar, per a estrenar-la, perquè és el dret de cuixa tòpic del segle XIX, però que evidentment no deixa de ser això, un tòpic que Vicent Boix no podia haver documentat mai. L'historiador i revolucionari del 800, de tota manera, molt exaltat, no era un incondicional de la Germania. En aquest llibre, en la història de la ciutat i reino, al·ludeix alguna vegada a los repetidos desmanes de la anarquía y al fanatismo religioso y político de los plebeyos, i deplora sovint els desordres públics i els actes d'extrema violència que aquests van cometre. En realitat, Boix distingeix entre un sector moderat que aspirava només a fer valdre els seus drets polítics, emparats pels furs, i que es concretaven en l'accés a les magistratures urbanes, cosa que ja s'havia aconseguit en els primers dies de la Germania, i un altre sector més radical, de caràcter antinobiliari i antisenyorial, que pretenia la subversió de l'ordre social. Tenim dues revoltes, la política, la social, la reformista, la revolucionària. Vicent Boix
Torna a abordar les Germanies en altres dos llibres, una mena d'història de la seva ciutat, Xàtiva, i una novel·la històrica. Estan les dues ahí. En la primera, Xàtiva, Memorias, Recuerdos, Tradiciones de esta antigua ciutat, 1857, dedica al tema dos capítols, un a la Germania i l'altre a la figura de l'encobert. D'entrada, el que més sobta del llibre és la utilització de termes polítics actuals. Actuals vull dir del segle XIX, actuals de l'època, del moment de Boix, a la segona meitat del 800, per a fer entendre els fets de quasi 3 segles i mig abans. En particular, els dos termes que utilitza Boix, i que era impossible en el segle XVI, són el de federalisme i democràcia. No cal dir que Boix era les dues coses. Era federal, un republicà federal, i demòcrata. I és així com ell veu els agermanats, els moderats, no els exaltats que ja en la seva època serien els socialistes o més a l'esquerra. Referint-se a la tardana incorporació de la seva ciutat, Xàtiva, a la revolta germanada, diu: Xàtiva permanecía indiferente al gran movimiento federal que se operaba en el reino en favor de la democracia. Les Germanies són una revolta vista des del segle XIX, federal i democràtica. I més endavant, en fer la semblança de Vicent Peris, un dels líders de la revolta, finalment capturat i assassinat a la seva pròpia casa a València, afirma: Peris fue uno de los hombres bravos de aquellos días. Era generoso, sagaz y de una apostura gallarda, como muchos de los héroes que lo combatían. Su valor era digno de un romano. Tot literatura, perquè no hi ha cap foto de Vicent Peris que vos pogués tenir-lo davant per saber si era apuesto o qué. Pero fue vencido, eso es importante, y se le llamó asesino. Si hubiera salido vencedor, fuera el héroe de los valencianos. Ja he dit que Boix deplora els excessos dels agermanats. Al capdavall és el que més destaca en les cròniques coetànies del setge, que ell no podia desmentir. Això no ens ha de fer oblidar, però, afirma l'historiador xativenc, que també es van cometre l'altre bàndol, el nobiliari, i sobretot que la història, com acabem de sentir, l'escriuen els vencedors, sense que ens sigui possible conèixer la veu dels vençuts. Tot això ho diu en un passatge deliciós en què acaba interrogant al lector sobre la veritat del seu propi present, dels fets que estaven passant aleshores a l'Espanya d'Isabel II. Se atribuyen, als agermanats, horribles tropelías, asesinatos, incendios, pero ¿no hacían otro tanto sus enemigos? ¿No era ese el sistema de guerra que se venía siguiendo desde los tenebrosos tiempos de la Edad Media? Los agermanados no dejaron memorias escritas, solo hemos leído a los cronistas y a los servidores de los reyes. Dios sabe de qué parte estaba la justicia. ¿Es tan arriesgado escribir la verdad cuando se ha de juzgar a los vivos? Decid la verdad de lo que ahora pasa en España. ¿Podéis decirla? Y si podéis, ¿estáis seguros? ¿Sabrá la posteridad la verdad de nuestra historia contemporánea? Lo dudo. Encara torna Boix sobre el tema de les Germanies en una novel·la, l'altre llibre, El encubierto de València, escrit el 1851, amb la qual aspirava a fer conèixer al gran públic, el que no llegia obres d'història, però sí novel·les, una de les èpoques més glorioses de la història valenciana, a la manera, diu ell, diu Boix, a la manera en què ho havien fet Walter Scott, Alexandre Dumas i Eugène Sue, els grans autors de bestsellers del segle XIX. Amb tot, la trama, la intriga novel·lesca hi és secundària. És només el pretext, el vehicle. És a dir, Boix utilitza la literatura no per a lluir-se, que també, sinó com a vehicle per a comunicar les seves idees polítiques. He escrito esta novela
con el único objeto de dar a conocer los monumentos, fueros, privilegios, usos y costumbres de los tiempos forales de Valencia, olvidados hace siglo y medio en el confuso derrumbamiento que ha oprimido a todo lo pasado, es a dir, a partir de la guerra de sucesión. He escrito, si se quiere, una historia veraz, imparcial y casi completa de la famosa revolución de la Germanía. La he vestido con el ropaje del novelista para dar lugar al conocimiento de las costumbres públicas y privadas de la época. He procurado imitar, aunque pésimamente, el lenguaje de los poetas para hacer menos árida su lectura. La literatura al servei de la història, però la història també al servei del present i de la política, perquè l'objectiu últim de la reivindicació de les llibertats forals no era altre que la seva recuperació i aplicació als temps actuals. Per això havien lluitat els agermanats del segle XVI, que les veien en perill davant el creixent intervencionisme del poder monàrquic i les oligarquies del regne, i per això lluitaven els revolucionaris del segle XIX, que volien acabar amb les restes de l'absolutisme i apuntalar una revolució liberal que no acabava de consolidar-se del tot. Faig una petita digressió. La paraula edat mitjana es va encunyar amb unes connotacions clarament pejoratives. Era l'edat del mig. L'edat del mig entre una època gloriosa, que és l'edat antiga, grecorromana, l'esplendor clàssic, i el Renaixement. Aleshores, l'edat mitjana és millor posar-la en un parèntesi i tirar-la a la basura, tirar-la al fem, perquè és l'època de la foscor, de la intolerància, en fi, de la Inquisició, tal. En canvi, Boix i els romàntics, els liberals del segle XIX, veuen l'edat mitjana com l'època de les llibertats, fins i tot llibertats democràtiques. Unes llibertats que començaven a ser reprimides per l'inici de l'absolutisme, de la monarquia, amb Carles V, per això es revolten, i el que caldria posar entre parèntesis, la veritable edat mitjana, seria l'època moderna, des del segle XVI fins a la revolució liberal o la revolució burgesa. Per tant, hi ha una afecció, una admiració dels revolucionaris del segle XIX respecte no sols dels agermanats, sinó dels temps medievals. Val a dir que abans de Boix, l'escriptor romàntic andalús Antonio García Gutiérrez, autor sobretot de llibrets de sarsuela, sabem que la sarsuela és la versió castissa de l'òpera, però un gènere que no sols és del segle XX, sinó ja en el segle XIX, havia publicat el 1840, quan tenia 27 anys, un drama històric, El encubierto de València, dedicat a les Germanies, tema al qual tornaria més tard amb un altre drama, Juan Lorenzo, que és Joan Llorenç, que és el líder de les Germanies, publicat el 1865. Un Juan Lorenzo que García Gutiérrez presenta com un heroi que s'aixeca contra la noblesa en busca de llibertat, però que finalment és traït pels seus. La manera com les Germanies i com els seus herois arribaven a la gent era a través de comèdies, del teatre, de sarsueles, perquè no sols té text, sinó que té música. No hi ha cinema encara, no hi ha altre major entreteniment de masses que el teatre, siga comèdia, siga drama o siga sarsuela. L'obra de Boix influiria en les generacions posteriors d'escriptors i historiadors romàntics que convertirien les Germanies en un referent per al seu propi combat contra l'absolutisme en el segle XIX, com ara el llibre de Manuel Fernández Herrero, Historia de las Germanías de Valencia i breve reseña del Levantamiento Republicano de 1869, publicat l'any següent, en el 70, que identifica ambdós moviments en una mateixa lluita política per les llibertats. Manuel Fernández Herrero
Era un polític i periodista republicà, federalista i demòcrata, col·laborador del periòdic La España Federal, que es subtitulava Diario Republicano Independiente i que el 1870 havia publicat a Madrid el llibre El federalismo, organización, resoluciones y conducta del partido. O sigui, era un home fort dins del republicanisme federal. La seva història de les Germanies va aparèixer a Madrid el 1870 amb un pròleg de Roque Barcia, un destacat escriptor i polític, primer del Partit Demòcrata i després del Republicano Federal, que encapçalaria la revolta cantonal a Cartagena. La intenció del llibre de Fernández Herrero queda ja clara en la dedicatòria, al pueblo. La història de les Germanías de València no és una obra de ingenio, la seua. Es una página de ese gran martirologio que has escrito, está referido al pueblo, o sea, te interpela tú, al lector, al pueblo, que has escrito con tu sangre en todas las naciones. Recientes aún los últimos acontecimientos republicanos, la abnegación y heroísmo de Valencia hicieron brotar en mi mente el recuerdo de aquellos otros, también heroicos hijos del Turia, el río de Valencia, que al ver su dignidad escarnecida, sus derechos hollados, hicieron un extraordinario y potente esfuerzo al advenimiento en España de la Casa de Austria y lucharon en desigual combate con el monstruo del absolutismo, entonces naciente, y con la tiranía de aquella aristocracia, prefiriendo la muerte a la deshonra. Més clar encara, i amb un llenguatge més recargolat, ho deixava Roque Barcia en el pròleg. La Germanía de Mallorca se confederó democráticamente con la famosa Junta de los 13, reunida en Valencia a principios del siglo XVI. Eso mismo pretenden los republicanos del siglo XIX, confederarse en sentido democrático. Guerra a los nobles era el grito de los agermanados de Valencia y Mallorca en 1520. Guerra a los nobles podría ser el grito de los republicanos federales de toda España en 1870. Paz, justicia y germanía era el lema de los agermanados de Valencia y Mallorca en 1520. Paz, justicia y república podría ser el lema de los federales de toda España en 1870. Los agermanados del siglo XVI son los federales del siglo XIX. Nosotros somos los agermanados de ahora, como los agermanados de Valencia fueron los republicanos federales de entonces. ¿Qué hizo el pueblo valenciano en el mes de febrero de 1522? Principiar a luchar por la República Democrática, por la hermandad, por lo que hoy llamamos fraternidad, por lo que hoy llamamos federación. ¿Qué hizo Valencia en el mes de octubre de 1869? Continuar la lucha increíble, la lucha colosal, la lucha asombrosa de la Germanía de Valencia, caminando de recuerdo en recuerdo, de sepulcro en sepulcro, de proeza en proeza, de gloria en gloria, llega a nuestro siglo. La Germanía valenciana, en mayúsculas, se llama hoy la República Federal Española, en mayúscules. No digueu que no, no s'ha esforçat l'home en el pròleg. Bé, passaré per alt, o almenys molt ràpidament, les nombroses obres de teatre i poemes dedicats a les Germanies, la majoria d'inspiració romàntica i liberal i fins i tot republicana. N'hi ha prou amb citar els drames El encubierto d'Antonino Giacomelli Codina, 1876, i sobretot Fueros y Germanías, o El encubierto de València, publicat en 1877 per Francesc Palanca i Roca, que és el de la dreta. Giacomelli, el de l'esquerra, nascut a Xàtiva el 1849, fill de l'alcalde monàrquic i conservador d'aquesta població, era un poeta, novel·lista i dramaturg que va estrenar L'Encubierto, la seva primera producció dramàtica, dedicada als seus pares i situada a Xàtiva, l'estrenà al Teatre Principal de València el 27 de maig de 1876. Per la seva part, l'obra de Palanca, un autor teatral d'èxit,
nascut a Alzira el 1834, republicà i federalista i membre de lo Ratpenat, tenia dos finals distints. L'obra de teatre tenia dos finals diferents segons la composició del públic, segons qui anava al públic. En un, la justícia divina s'encarregava de castigar al bàndol reialista, mentre que en l'altre, que representava si la sala estava plena d'un públic més popular, era un agermanat qui castigava amb la mort el criat del marquès. Vull dir que era per a que la gent aplaudira, s'alçara, vull dir, era... En fi. 5 anys després, el 1882, Constantí Llombart, fundador de lo Ratpenat, publicava Lo darrer agermanat, centrada en la mort de Vicent Peris. I l'any següent, això és molt interessant, veia a la llum Lo darrer esforç. Lo darrer esforç és un conte dels 4 que escriuria en català d'un joveníssim Vicent Blasco Ibáñez. Vicent Blasco Ibáñez és el gran escriptor de la literatura espanyola de finals del XIX i principis del XX, que és l'únic que ha assolit projecció internacional. Ni Galdós, ni Valera, ni qui vulgueu. El que arriba a Hollywood, el que fa que es facin les seues pel·lícules, Los 4 jinetes de l'Apocalipsis, Sangre i arena, és Blasco Ibáñez. I qui haguera sigut el primer president de la República Espanyola si no hagués mort el 1928, perquè era un conspirador. Estava en Toulon, Menton, i des d'allí conspirava per la República que vingué en el 31, però ell, en fi, les quinieles, estava entre els candidats. Bueno, doncs Vicent Blasco Ibáñez, que només tenia 16 anys d'edat i que va estar vinculat durant un temps a la Renaixença a través de la figura de Constantí Llombart, les seues primeres novel·les, contes, no són encara novel·les, són en català. I en el darrer esforç que presentà els Jocs Florals de lo Ratpenat de 1883 sota el lema de Furs i llibertats i guanyar un exèrcit, Blasco evoca la figura de l'encobert en el tram final de les Germanies. Vaig a llegir-lo, també és curt, però és escoltar a Blasco Ibáñez en valencià. En lo restant de la llegenda, escriu Blasco després d'haver introduït el marc històric en el capítol inicial, donarem a conèixer a tots els pormenors lo pla de l'encobert, que fon lo darrer esforç, l'última tentativa que els agermanats van fer per la seva causa i la mort d'este héroe. Bé, el teatre era aleshores el principal mitjà de difusió cultural i d'entreteniment social, i la representació d'aquestes obres que estic mostrant-vos degué contribuir a familiaritzar el públic valencià amb les Germanies i a solidaritzar-se o fins i tot identificar-se amb els seus personatges i la seva causa. D'aquests mateixos anys és també el poema La guerra de les Germanies, de Vicent Eugeni Miquel i Madaleno, un periodista i advocat d'idees republicanes i federalistes, fundador i director de moltes revistes, entre les quals destaca la titulada justament Les Germanies, que tenia la seu a Alacant. A finals del segle XIX, principis del XX, van a proliferar revistes a Castelló, a València, a Alacant, amb el nom de Germania, Germanies, estava molt viu. Totes aquestes publicacions que estic mostrant-vos, monografies històriques, obres de teatre, poemes, revistes, tenien en comú la seva inclinació liberal i, a mesura que avançava la centúria, republicana i federalista. Per contra, una vegada tancat el procés revolucionari en l'últim quart del segle, les Germanies tornarien a ser objecte de dures crítiques per part d'historiadors conservadors, com ara Manuel d'Anvila i Collado, que ja durant la restauració borbònica reprèn els arguments i la visió negativa de les cròniques, tot i insistint en la voluntat dels revoltats de subvertir l'ordre social. En realitat, el text de d'Anvila, que va ser efímer ministre de Governació durant la regència de Maria Cristina, només 11 dies ministre, com Màxim Huerta, també valencià, el desembre de 1892, és el discurs de recepció en la Real Acadèmia de la Història.
Dan Vila desmunta un per un tots els greuges esgrimits pels agermanats per a justificar l'alçament, des de l'atemptat contra els drets i llibertats dels valencians, que no troba per enlloc, a l'increment de la fiscalitat... no m'allargue, simplement dir-vos que a mesura que avança, arribem al final del segle XIX, enfront d'aquella visió liberal romàntica s'imposa una visió conservadora més reaccionària o fins i tot contrarrevolucionària. ¿Quién no vislumbra a la siniestra luz de estas consideraciones las verdaderas causas del movimiento popular llamado Germania de Valencia? ¿Habrá quien se atreva a defender que un pueblo sin convicciones morales, rebelde al principio de autoridad, fanático, sensual y movedizo, se levantara presa de generosidad y sublime entusiasmo en pro de derechos y libertades que nadie amenazaba? No. La clase popular, desmoralizada por las múltiples causas que se han indicado, orgullosa de su fuerza numérica, revolviéndose contra la supremacía del nacimiento y de la riqueza, y por qué no decirlo, agitada ya por las niveladoras y malsanas utopías, socialismo, que también hoy conturban los espíritus, alimentaba en su fondo un odio implacable contra los favorecidos de la fortuna. Bé, això que hem vist per al segle XIX i que no sé quina hora és, però sí, encara em deixareu, no? Es reprodueix el moviment pendular en el segle XX. I així, mentre que la República celebrarà i reivindicarà les germanies en estudis històrics i escrits polítics, però també en el nom de revistes, carrers, places i encara en el de partits polítics, com ara Nova Germania, Esquerra Nacionalista Valenciana, fundada el 1935 amb l'objectiu d'integrar el marxisme i el valencianisme polític. Mentre això fan els republicans, el franquisme les condemnarà de nou a l'oblit pel seu caràcter de símbol subversiu. A veure, per anar més ràpid, senzillament són exemples els que tenim de lectures d'abans de la guerra més favorables o més contràries a les germanies. Si de cas vos llisc la de... Sí, la de l'autor que teniu a la dreta, que és un castellonenc, Enric Ribes, que diu que el seu llibre pretenia rendir un tribut d'admiració i respecte als que foren fills de ma terra, als que bregaren per nostra mare regional, als que en la guerra de les Germanies empeltaren en el cor del poble les hermoses idees d'independència i llibertat. D'eixa ben entesa i santa llibertat que viu i viurà latent en la regió llevantina, sempre tradicional, sempre treballadora, sempre patriòtica, sempre culta, sempre bella, però, punts suspensius, un poc menys somiadora, més pràctica i més autònoma. La fascinació per la revolta de les Germanies es traduiria també en l'aparició de publicacions periòdiques, com he dit abans, entre elles Germania, revista literària i científica, promoguda per la joventut de l'Horrat Penat, que va treure, era quinzenal, va treure 26 números entre el 15 d'abril de 1925 i l'abril del 26. La revista comptava amb la col·laboració de les principals personalitats de la cultura valenciana de l'època i per als seus impulsors el nom de la revista era ja tota una declaració d'intencions. Llisc l'editorial del primer número. Amb la divina paraula de Germania venim a tu, poble, i amb l'amplitud de son significat vos saludem. Cap paraula com esta podrà mostrar l'entusiasme que tenim per tot lo nostre,
ni ninguna altra sintetitzarà lo content que mos ompli al dirigir-nos a l'harmoniosa llengua dels savis, perquè nosaltres sentim l'amor per lo regne de València i ho manifestem parlant son llenguatge, ja que la més viva manifestació d'un poble és la llengua del mateix. I amb el ferm propòsit de renovellar la literatura valenciana, volem entendre i fer entendre'l, deure de divulgar lo valencià no hi ha com a idea única i exclusiva de pàtria valenciana, sinó com religiosa expressió de recordança per los genitors nostres, com un bes espiritual o d'ultratomba als fundadors del poble valencià, com viu càntic del cor, com un himne excels que rima l'ànima. I baix esta idea anem a vosaltres, poble altament artista per genealogia, per a mostrar-te les bellès literàries oblidades per deixadesa i per a fer-te comprendre i que faces comprendre tota l'aristocràcia d'eufonisme de la llengua valenciana. I avui, que hem lograt reunir els savis mestres de la poesia i els jovens entusiastes, els arqueòlegs, investigadors, historiadors, arquitectes, religiosos, músics i pintors en una santa col·laboració de renovellació literària, vos enviem la més carinyosa salutació, poble de Castelló, d'Alacant i de València, perquè a tots envolta el nostre lema de germania. Germania és el passat valencià. Germania és un cant, no?, de reivindicació, en aquest cas valencianista. 2 anys més tard s'estrenava a València l'obra de Josep Ernest Peris i Celda, Rialles del Voler, poema dramàtic de l'època de les Germanies, en 2 actes i en vers, el segon dividit en 2 quadres. En la dedicatòria de l'obra, a la seva pròpia mare, l'autor afirmava que era la producció que fa 119 que estrena. 119 obres de teatre havia escrit. I en les contraportades interiors del llibre consten 91 títols de diferents autors dins la mateixa col·lecció. Dona aquestes dades perquè el teatre continuava sent, a pesar ja de la irrupció del cinema, el principal mitjà d'entreteniment de les classes populars, com bé testimonia l'elevat nombre d'obretes escrites per Celda. I Rialles del Voler no deixa de ser una comedieta romàntica que l'autor situa en l'època de les Germanies simplement per l'atractiu que aquesta suscitava en el públic valencià. Celda fa, com també feien els historiadors, una lectura presentista de la revolta i acusa els aristòcrates d'haver provocat la revolta. Vosaltres la duguéreu, seguint a cau d'orella, d'escarnar els costums dels de Castella. El poble, hui vos torna els ultratges i a la cara os arruixa l'asquerós i roïn dret de cuixa. Això era per enfervoritzar a un públic entregat. Als anys 30, i a mesura que s'extremava la polarització social, les Germanies, com les comunitats castellanes i la revolta remensa a Catalunya, van ser vistes cada vegada més com a referents històrics de la lluita plurisecular per la llibertat i contra les desigualtats socials. El 1936 veia la llum a Barcelona, dins aquesta col·lecció és la Biblioteca del Pueblo, la verdadera història del mundo a través de sus transformaciones sociales, veu la llum el llibre Remensas Comuneros Germanías, número 3 de la col·lecció Història de les Revolucions Sociales, en la qual apareixerien un total de 20 quaderns dedicats, entre altres, com veiem així, a Espartac, a Guillem Tell, la Revolució Francesa, la Comuna de París i la Revolució Russa. Es tractava clarament de popularitzar els mites revolucionaris de la història mundial i de situar-los dins els 3 més coneguts i potents de la història peninsular: remenses, comuners i agermanats. El que és curiós és que la col·lecció era impulsada per la Societat General de Publicaciones, que és una editorial catalana especialitzada en grans tirades destinades a un públic ampli. Eren milers els exemplars que es publicaven d'aquestes obres, que als anys 30 aconseguia vendre 100.000 exemplars de la revista El Hogar i la Moda, era la que més,
i que també publicaria la revista Lectures, que encara avui està en circulació. Lectures es remunta a aquesta època. També el 1937, en plena guerra, es representava al Teatre Principal de València l'obra El triunfo de las Germanías, escrita per aquests dos, que són Manuel Altolaguirre i José Bergamín, per encàrrec del ministre d'Instrucció Pública i Belles Arts. El govern de la República, com sabeu, s'havia traslladat de Madrid a València el 6 de novembre de 1936 i el ministre d'Instrucció era el comunista Jesús Hernández, encarregat també de les activitats de propaganda, entre les quals hi havia programades diverses obres de teatre per la seva gran penetració, insisteix molt en això, entre les classes populars. Per la seva part, Altolaguirre i Bergamín eren membres de l'Aliança d'Intel·lectuals Antifeixistes i van concebre la peça teatral com una obra de combat, un exemple típic de l'anomenat teatre de circumstàncies de la guerra. El triunfo de las Germanías es va estrenar el 29 de gener de 1937 i es va mantenir en cartell fins al 13 de febrer en doble sessió diària, a les 6:15 i a les 10 de la nit, al preu d'1,5 pessetes la butaca. La nit de l'estrena, Altolaguirre, el de l'esquerra, va pujar a l'escenari i deixar clara la finalitat de l'obra que els espectadors anaven a veure. El motivo que nos indujo a escribir la obra fue alentar al pueblo que hoy lucha por conseguir el triunfo, sirviendo de emulación en el fragor del combate, el recuerdo y la sangre vertida por los héroes de Castilla y Valencia. És a dir, els soldats republicans en el front eren els continuadors dels agermanats. Així mateix ho va entendre la premsa de l'època en fer-se ressò de l'espectacle, tot establint el paral·lelisme entre els fets del passat i els del present i augurant un final distint i més triomfant, distint del que van tindre les Germanies, el fracàs i la repressió. Dia un diari de l'època. La época aquella en que los abusos de los ricos, de la nobleza y el clero levantaron al pueblo valenciano en armas, tiene una semejanza exacta con la presente si se observan las características de los sucesos que entonces y ahora se desarrollaron. Hay una diferencia a nuestro favor, que nosotros venceremos, y el pueblo de las Germanías fue vencido, y sus jefes, los 13, y con ellos sus caudillos, fueron vencidos y asesinados unos, quemados y ahorcados otros. I encara el mateix 1937, en la cèlebre conferència La Comuna de París i la Revolució Espanyola, publicada, ja dic que el govern està a València, i Frederica Montseny és ministra, i està en el govern, el 14 de març, la dirigent anarquista Frederica Montseny, en el cinema Coliseum de València, situat justament el cinema en la Gran Via de les Germanies, i publicada el mateix any per l'Oficina d'Informació, Propaganda i Premsa de la CNT. Per tant, estem parlant dels anarquistes. Abans eren els comunistes, ara els anarquistes. L'aleshores ministra de Sanitat i Assistència Social presentava la revolta germanada com la primera revolució social que hauria precedit a la Comuna de París en la seva barreja de demandes socials, protofederalisme i reacció contra la dominació estrangera. Els prussians en la Comuna de París, els alemanys i italians en la guerra. En la imaginació de la València republicana, per tant, les Germanies havien anat erigint-se en un referent històric d'una gran força evocadora pel que representaven de reivindicació dels drets socials i les llibertats valencianes i d'una gran capacitat de mobilització i lluita antifeixista. No és estrany que les forces progressistes i valencianistes hi recorreguessin contínuament, ni tampoc en acabar la guerra fossin discretament silenciades i oblidades. L'Espanya franquista no podia veure amb bons ulls aquells que s'havien alçat en armes contra Carles V i el seu projecte imperial, del qual el nou règim se sentia successor.
Un dels corifeus del règim, l'escriptor José María Pemán, s'expressava en els següents termes en este llibre, que és un bestseller de l'època. Moltíssimes edicions. La història d'Espanya contada con sencillez. No, el movimiento de las comunidades no fue un movimiento glorioso, como pretendieron los liberales y revolucionarios del siglo pasado. Aunque produjo espléndidos tipos humanos, en sus raíces ideológicas fue una explosión de ese bajo fondo de rebeldía y separación que continuamente hay que dominar y vencer en España. Ya hemos dicho que España se ha formado por una lucha constante entre las cosas de Europa que le vinieron por arriba y las de África que le vinieron por abajo. Las comunidades no son más que un episodio de esta lucha de siglos entre la idea europea y romana de unidad y la idea africana de separación. Era la lucha de la tribu, els agermanats, contra l'imperio. Pemán es referia a les comunitats, però en la seva consideració de les explosions d'aquest baix fons de rebel·lia i separació que contínuament cal dominar i vèncer a Espanya, entraven tant les germanies com el separatisme català recentment derrotat en la guerra. Un paral·lelisme perfecte. Bé, un vot. Caldrà esperar fins als anys 60 perquè de la mà de Joan Fuster I i de Joan Reglà i els seus deixebles després, la revolta germanada sigui recuperada com a objecte historiogràfic. Fuster l'abordarà tant a nosaltres els valencians, 1962, com de manera més específica en Heregies, Revoltes i Sermons de 1968, tot destacant-ne el caràcter de conflicte de classes i l'ideari revolucionari. En aquest segon llibre, Fuster afirma que les germanies van ser, tant al País Valencià com a l'illa de Mallorca, alguna cosa més que una simple revolta popular. Van ser, de fet, un intent d'això que en termes moderns podríem anomenar revolució. Més enllà de l'aparença d'un esclat d'ira col·lectiva, poc o molt fortuït, i amb l'únic perfil d'una suma de revenges personals, que és com l'havia vist la revolta germanada fins aleshores, Fuster en remarca el caràcter revolucionari, tot distingint dos fronts o dos escenaris entrelligats, l'un urbà i l'altre rural. D'una banda, diu Fuster, hi havia la lluita dels menestrals i d'un sector de la burgesia contra les oligarquies tradicionals pel domini de les institucions del municipi. D'una altra, l'alçament de la pagesia contra els senyors territorials. Les germanies van ser alhora una insurrecció popular urbana i una revolta pagesa. A partir dels testimonis de l'època, Fuster examina el programa, entre cometes, república dels agermanats, basat en bona mesura en Eiximenis, el pensador, el franciscà, i en l'elogi que Eiximenis fa del model polític de les comunes italianes, sense monarques ni aristòcrates. D'aquí avant no hi haurà reis, ne ducs, ne comtes, ne nobles, ne grans senyors. És el que llegia, el que podia llegir Joan Llorenç en el capítol 200 del 12 d'Eiximenis. Ans d'aquí avant, a la fi del món, regnarà per tot el món la justícia popular, i tot el món, per consegüent, serà partit en comunes, així com avui se regeix Florença, Roma, Pisa, Siena i d'altres ciutats d'Itàlia i d'Alemanya. Aquestes arrels eximinianes de les germanies, dels líders almenys, vindrien a corroborar, diu Fuster, encara que no sembla convençut del tot, el judici dels historiadors sobre el caràcter medieval de la revolta enfront del més modern dels seus enemics, els que la van vèncer, gent de la nova època, el Renaixement. Era el parer dels historiadors aleshores i ho continua sent en bona mesura encara avui, sobretot quan s'escriu la història des de dalt, des de la sala del tron o el despatx dels ministres i no des de baix, des de les hortes i els secans dels pagesos o els obradors dels menestrals. Vista des de dalt, la modernitat passava per la centralització política i administrativa, la monarquia absoluta i l'expansió imperial. Tota resistència i contestació, ja fos la de les germanies o la de les comunidades,
no deixava de ser una reacció medieval que mirava més al passat que no al futur. Bé, vaig acabant. La lectura social que feia Fuster de les Germanies, en clau revolucionària i de lluita de classes, va ser adoptada també, a més de pels historiadors formats a la universitat, per partits i organitzacions de la lluita antifranquista, que començaven a unir la reivindicació nacional i social i que, en alguns casos, emprengueren fins i tot el nom, com Germania Socialista, que és el primer que teniu, no sé si es veu bé, fundada el 1970 per Josep Vicent Marquès, Nova Germania, fundada també el 1970 i integrada l'any següent en el FRAP, o Jove Germania, que va néixer el 1977 de la unificació de les joventuts del moviment comunista i de la Lliga Comunista Revolucionària. És a dir, el que en els anys 30 hem vist amb Esquerra Valenciana, Germania, que era encara algo inicial, titubejant, en els anys 70, en el moment de la transició, pràcticament tots els partits d'alguna manera al·ludien, fins i tot amb el mateix nom, a les Germanies. I en els anys 80 es crearia el Bloc d'Estudiants Agermanats, fundat el 1984, que s'imposaria, i continua fins avui, en les successives eleccions al claustre de la Universitat de València, en representació, ja dic, dels estudiants, i jugaria un paper important en la valencianització de les aules i de la vida econòmica. Paral·lelament, les Germanies, ahí tenim el bloc, les Germanies recuperaven el territori perdut en el camp de la literatura. Des de finals dels anys 70 i principis dels 80, la revolta agermanada entra de ple en el món literari valencià, amb l'obra de teatre 4 històries d'amor per la reina germana. La reina germana, que és la segona dona del Tribunal Catòlic, és la virreina de València en el moment de les Germanies i qui s'encarrega de la repressió. I sobretot la novel·la Crim de Germania de Josep Lozano. El llibre de Lozano, la idea del qual li va venir suggerida pel pintor Manuel Boix, que 2 anys abans havia creat la sèrie de serigrafies 10 imatges sobre les Germanies, pretenia, el llibre, pretenia, en paraules de l'autor, crear mites valencians, difondre'ls, popularitzar-los. Som un poble amb molt pocs referents mítics, perquè d'una manera sistemàtica i deliberada han volgut fer-los desaparèixer i privar-nos d'una part important del nostre imaginari col·lectiu. A la important recepció que va tenir l'obra, Crim de Germania, al moment de la seva aparició, cal afegir les successives edicions, que se n'han fet una vintena d'edicions, i els milers d'exemplars que s'han venut al llarg de 40 anys. A partir d'aquests mateixos anys 70, de gran efervescència política i cultural, l'estudi de les Germanies adoptaria ja un caràcter decididament acadèmic, amb les tesis doctorals de Ricardo García Cárcel, Les Germanies de València, de l'any 75, i d'Eulàlia Duran, Les Germanies als Països Catalans, de l'any 82. García Cárcel es mostrava escèptic en les conclusions del llibre sobre la dimensió revolucionaria de las Germanías. Por lo tanto, creo que las Germanías podrían difícilmente catalogarse como revolución en el sentido más rígido del término. Más bien podrían etiquetarse como una híbrida manifestación contestataria en la que se mixtifican elementos de rebeldía primitiva, críticas contra la administración local, indicios de revuelta, remoción de los individuos considerados responsables de la situación, ataque a los impuestos y gravámenes, transformaciones en el régimen gremial y algunos síntomas de auténtica revolución, atentados a nivel estructural contra el sistema establecido. Poc a poc cal dir que García Cárcel ha anat evolucionant en la seva consideració de les Germanies fins a considerar-les avui en dia una veritable revolució. Per la seva part, Eulàlia Duran
la tesi de la qual, dirigida igualment, igual que la de García Cárcel, per Joan Reglà, no sols estenia l'anàlisi al conjunt dels països catalans, sinó que introduïa nous ingredients tant en les causes com en les conseqüències. Pel que fa a l'àmbit geogràfic, tot i que les Germanies van afectar pràcticament amb més o menys intensitat totes les terres de la corona catalana aragonesa, la seva incidència va ser menor a Catalunya i Aragó, on la revolta no va aconseguir consolidar-se, en contrast amb l'impacte que va tenir als regnes de Mallorca i de València. I entre els nous elements que l'autora posava en joc, cal destacar, a més de la reconstrucció de la conjuntura crítica de la segona meitat del segle XV i de la insuficient recuperació econòmica del començament del setge en què s'emmarquen les Germanies, els nous conflictes agraris, la lluita pel control municipal, el greu problema del deute públic i la reacció contra l'increment de les jurisdiccions senyorials. Tot això la portaria a concloure que la Germania va ser una revolta que derivà en revolució. Cometes, en el sentit que fou l'intent d'un estament marginat de fer-se càrrec, ell sol, del govern municipal, en detriment de les classes privilegiades que l'havien detingut fins aleshores en exclusiva i, per tant, d'invertir l'estructura estamental medieval. Això mateix permet veure-hi aspectes d'una revolució de tipus tan medieval, en la mesura que els problemes plantejats eren vells de segle, i també la forma inicial d'intentar resoldre'ls com moderna, com a lluita d'un grup social marginat durant l'edat mitjana, no solament per a intervenir en el govern, sinó per a governar en exclusiva. És per això, conclou Duran, que les Germanies han estat qualificades de revolució burgesa prematura. Bé, a les dues tesis, i és l'última que em referiré, a les de García Cárcel i Eulàlia Duran, cal afegir, entre les obres de major abast, la de Vicent Vallès Borràs, La Germania, 1519-1522, un movimiento social en la Valencia del Renacimiento, llegida el 1998. Vallès, i aquesta és la principal aportació de la seva obra, aprofundeix, cosa que no s'havia fet fins ara, en l'estudi del programa reivindicatiu dels agermanats. No sols què fan, sinó què volen. A partir, sobretot, de la documentació original que ell trobà de la Junta dels 13, el govern agermanat, la direcció del moviment, però sense descurar els fonaments ideològics, l'organització i l'expansió del moviment. Una gran part del mèrit de l'obra de Vallès, sense traure, evidentment, a García Cárcel i a Eulàlia Duran, però rau en la riquesa de la documentació inèdita consultada, en particular, cosa que ells no havien fet, els registres notarials de l'època i els processos judicials contra alguns personatges claus de la revolta. Gràcies a aquests últims, els processos judicials, que contenen les declaracions gairebé coetànies de molts dels protagonistes, Vallès ha pogut estudiar les reivindicacions dels agermanats, així com la seva gestió al capdavant del govern municipal. El moviment agermanat, conclou l'autor, va néixer al si de la incipient classe burgesa valenciana que reclamava un major protagonisme polític, en línia al potencial econòmic que havien assolit a través de les seues activitats artesanals i mercantils. De fet, en una primera etapa, les reivindicacions se centraren a aconseguir per via legal les reformes socials, polítiques i econòmiques necessàries per a corregir la subordinació política a què els sometien les oligarquies ciutadanes que havien monopolitzat la representació de l'estament reial, de les classes urbanes. En un segon moment, però, el protagonisme passà a sectors més radicals, descontents amb les reformes dels moderats i partidaris tant de l'abolició dels impostos com de la desaparició de la noblesa. En aquest context s'emmarca també el baptisme forçós dels musulmans del regne, presentat com a pas necessari per a la
anihilació del poder nobiliari i fins i tot la destitució del monarca, considerat indigne per desoir les justes súpliques del seu poble i unir-se als enemics d'aquest, i la seva substitució pel profetitzat monarca dels últims temps, l'encobert. El llibre acaba amb un últim paràgraf, l'últim que llisc, que sintetitza molt bé la interpretació actual sobre la significació històrica de les Germanies. La pugna entre reformistas y radicales acabó por destruir la Germanía, aunque el golpe decisivo vendría de parte de Carlos I, que viendo cuestionada su legitimidad, se unió a la nobleza en la implacable lucha por aniquilar el movimiento germanado. Con la desaparición de la Germanía, se malogró la ocasión de regenerar el régimen foral valenciano mediante la integración en la organización política de una burguesía con clara conciencia de su poder económico, pero que no fue capaz de calibrar las repercusiones de su unión con unas clases populares que, sumidas en una compleja crisis social y económica, consiguieron desbordar el marco foral, arrastrándoles mediante la violencia a la rebel·lió. En els últims 25 anys, des de mitjans dels 90 del segle passat, no han deixat de publicar-se noves contribucions per part d'una nòmina cada vegada més àmplia d'investigadors, els noms dels quals es poden veure a l'última diapositiva. Tots ells, algunes són tesis doctorals, han aportat noves llums en forma de nous materials documentals, però també noves interpretacions, al coneixement de les Germanies, que, sens dubte, s'hauria beneficiat també de les reunions científiques que haurien hagut de celebrar-se amb motiu del 5è centenari i que, malauradament, no s'han celebrat per la incúria de les institucions polítiques i acadèmiques. No ens falten historiadors. No ens falten historiadors i bons historiadors. Ens falten polítics i bons polítics. Algú, en la commemoració del 6è centenari, de 600 anys, analitzarà amb major perspectiva les causes de l'actual incúria, de l'actual deixadesa. Moltes gràcies. Moltes gràcies al professor Furió. Em sap greu, no mos queda temps per fer intervencions. Jo sí que volia, evidentment, agrair-li aquesta síntesi de més de 200 anys d'història, d'historiografia. Dues preguntes, de cultura valenciana i la capacitat també de resumir nombrosos textos. Jo crec que també ens dona molta feina, perquè he vist molta gent que anotava noms. I per no llevar temps, sí que hi ha un parell de minuts, si voleu fer alguna suggerència, consulta. Perdona, és que si no, no vos escoltaran. No, només agrair-li les seves explicacions. Moltes gràcies. Molt bé. Només dir que allò que ha caracteritzat el fil d'estos 500 anys és que no sols val per a les Germanies, val per a tot, però que sempre la lectura es fa en clau de present. I les Germanies, fins i tot ara mateix, es poden viure com precedents de lluites molt més contemporànies. Així es vivia en l'època d'efervescència, en el segle XIX, com he vist, m'he allargat més, però en la guerra, però és que cal veure també els anys 70, els anys 80, com realment les Germanies han sigut un factor molt important per a, lligar, cohesionar dues reivindicacions, la nacional i la social. L'antifranquisme
i el valencianisme o el catalanisme, no? Vull dir que les germanies, independentment de la mirada dels historiadors i de lo que realment fora, que això interessa sobretot als historiadors, que són els que han de ser respectuosos amb la història i mostrar-nos realment què va ser, però sempre hi ha una lectura política, no diré si bona o dolenta, però una lectura interessada i de vegades molt mobilitzadora. Sí, per aquí darrere hi havia una qüestió també. Bon vespre a tots. Jo només dic que arrel d'aquest buit valencià de commemoracions amb motiu del germaní, que entès que passa a València, vull fer palès que tenim una situació un tant inversa, és que es va fer un congrés recolzat pel Consell Insular i per l'UIB fa un parell de mesos, publicant les actes d'aquí 3 o 4 mesos. Diversos pobles de Mallorca, com Felanitx i algun altre, té cicles de conferències al respecte, i aquest mateix n'és un. I crec que els que van participar en el congrés de Mallorca, amb una disparitat d'interpretacions, quan se publiqui, si hi ha una aportació més a fer, que cal agrair a les autoritats polítiques i acadèmiques d'això. La Real Acadèmia Mallorquina d'Història també va fer un cicle al respecte, amb més o menys ressò, però alguna cosa d'aquí s'ha fet en diversitat de punt de vista. Sí, però digne d'admiració. Jo he seguit tot el que s'està fent a Mallorca i, clar, una certa enveja, en fi, no sols del suport importantíssim, naturalment, com avui, de les autoritats públiques, de les institucions, sinó també d'entitats cíviques, culturals, ajuntaments, etc., que podria haver-se fet perfectament al País Valencià. I clar, si dins de la història valenciana hi ha igual com a Mallorca, és a dir, que són dos fets centrals en les dues històries. Un govern progressista, com és el que s'autodenomina valencià, hauria de fer. A veure, el pobre Pablo Pérez, col·lega teu, catedràtic d'Història Moderna, ho ha intentat, al final ha publicat un llibre, però ha intentat diverses vegades organitzar un congrés i a l'hora del finançament a València, diguem, per a dir ignorància o això, diguem, burrera, no? O sigui que molt bé Mallorca, molt bé el govern, molt bé el govern balear. Bé, jo no sé si hi ha alguna qüestió més. Jo sí afegir per lo que sé en els ambients diversos que m'he mogut, sé que hi ha caliu encara per 2022 i 2023 que encara s'allargarà. Com a mínim sé que hi ha un parell d'iniciatives en marxa que Pentura tirant endavant, o sigui que superbé. Res, agrair novament al professor Furio que ens hagi acompanyat aquí des de València només per aquest cicle, i vos convidant a totes i a tots a seguir el cicle, que es farà més o manco cada setmana. N'hi haurà una setmana que n'hi haurà a les 6 una projecció, justament la setmana que ve, dia 25, se fa sobre Espartac, que ha sortit d'aquí indirectament, i després la setmana que no hi ha projecció, a les 7 n'hi ha cicle de conferències, que la següent conferència serà dia 1 de febrer. Quedeu totes i tots convidats. Moltes gràcies.